Estem a la Fira de la Terra amb el Francesc Mauri, geògraf, expert en meteorologia i que porta ja gairebé uns 40 anys a la Corporació Catalana de Mitjans Audiovisuals. M'agradaria, Mauri, preguntar-te, ara amb aquestes pluges, quins són els reptes que tenim per endavant i com els hem d'afrontar com a país? El repte número 1 és que, com que la pluja a casa nostra és extraordinàriament irregular i cada vegada ho serà més, no cantar victòria. Ara estem tranquils uns mesos, però el 2020-2021 estàvem tranquils, teníem els pantans al 100% i ara els tenim al 80%. Per tant, la victòria la podem cantar amb la boca petita i mai victòria del tot. I davant el repte que suposa l'agricultura i el camí cap a un nou model agroramader, quines creus que són les claus i com les hem d'abordar en la planificació hidrològica? Bé, a mi m'agradaria que el paper de l'agricultura, del sector primari en el país, tingués molta més força, molta més empremta i fos extraordinàriament diversificat. És a dir, els monocultius normalment no són bons. Necessiten d'elements molt abundants, molt industrials, gairebé aigua industrial. I això és el que en el nostre país de cap manera ens va bé.